Que no arribem a casa teva i el tros, A dalt o baix? Sempre a dalt? Traspassada. 50, eh? anem tirant.
Què, esteu bé? Vinga, va! La que us va marcar. Ja tenim escenes eliminades. Pues fem uns tres falses. Sí. Adéu. Està gravat! Ara sèrio, Va, gener, Gener.
fliparà amb nosaltres. Perquè... Mira, on ens hem ficat? On ens hem fotut? Passarà aquí les tirolines de tus... Perico! Perico!